Molt bé. Us vaig ensenyar aquesta frase, tal i com l'ha fet l'Iker, perquè conté els típics errors que molta gent, molts de vosaltres heu comès. Primer de tot, avui no és un pronom, sinó seria un adverbi de temps, ens està indicant un temps, i aquí em falta dir quin tipus de complement, perquè el sintagma seria sintagma adverbial, quin tipus de complement, complement circumstancial de lloc. Estrenen és el verb nucli del sintagma verbal, però si estrenen és plural, el subjecte no pot ser aquest. No pot ser el subjecte pel·lícula, perquè pel·lícula és singular. No pot ser això en plural i això en singular. Això és la prova evident de que la pel·lícula no és el subjecte. El subjecte ha d'estar fora. Podríem entendre que estrenar és un tipus de verb al qual no li cal un subjecte. Això podria ser una possibilitat. De totes maneres, si penseu que hi ha algú que estrena la pel·lícula, si diguéssim que hi ha un ells estrenen, llavors el subjecte estaria aquí fora, seria un subjecte el·líptic. No? La pel·lícula, en qualsevol cas, seria la cosa que estrenen o, diguéssim, que seria l'objecte complement directe del Joker. Com en poseu complement directe aquí si està acompanyant a un nom? Només pot ser complement del nom. I als cinemes és un lloc perfecte, és un complement circumstancial de lloc, però llavors no pot anar al nom. Hauria d'anar cap al verb. Recordeu aquell pont que fèiem aquí? Anem cap al verb perquè els complements circumstancials són complements verbals.